La 9a edició de la Fira de Nadal ha obert aquest cap de setmana la programació d'activitats Viu el Nadal a Vallirana, que compta amb diferents propostes des del 30 de novembre fins al 5 de gener, amb la celebració de la Cavalcada de Reis. Un programa que inclou activitats com tallers, concerts, un parc de Nadal, la cursa popular i el lliurament de les cartes dels infants a la Fada Irana. Però aquest cap de setmana, com dèiem, s'ha iniciat el programa amb una fira de Nadal que va comptar amb diversos estands tant d'entitats locals com de venda de productes nadalencs, de restauració i d'espais per als més menuts, amb la presència també d'alguns dels oficis del pessebre. No hi va faltar l'animació infantil, en aquest cas amb personatges de les pel·lícules Frozen i Toy Story, tallers per a infants i l'espectacle infantil Funny Christmas Magic. Tot envoltant de l'ambient nadalenc. Va destacar especialment l'encesa de llums de Nadal, aquest any amb la participació dels Diables Banyuts, el Drac Apocaleus i Batuca a Vallirana, que van fer gaudir a tots els presents d'un espectacle de batuques, música i foc. Hem vingut a intentar i a celebrar amb tot el poble el que seria una encesa i una mica de comunió entre el que és el poble, l'Ajuntament i les entitats que col·laborem participativament amb el que seria el bon funcionament de les activitats del poble. La valoració és molt positiva, que 3 entitats del poble s'hagin pogut reunir aquí per donar pas a l'enllumenat del poble aquest any que ja no tenim variant, no? Jo he encès l'arbre. Enguany els Batuca Kids han participat en l'encesa de llums de la Fira de Nadal i ha estat superdivertit, una miqueta assustats amb tota la pirotècnia, però que ha donat una llum i una espectacularitat a aquest event. O sigui que moltes gràcies per deixar-nos participar en aquestes dates tan especials. Bon Nadal! I va col·laborar també el comerç local de la mà de la peixateria La Mediterrània, que enguany celebra 30 anys des de l'obertura del seu negoci. Tot l'equip us volem donar un bon Nadal, desitjar-vos un bon Nadal, dir-vos que portem 30 anys, des que vam començar el mercat, érem molt jovenets llavors, i que continuarem amb la mateixa il·lusió, amb les mateixes ganes. Sabeu que cada dia ens reinventem i cada dia durant aquest any tindreu la sorpresa que obrirem una pàgina web la que podreu comprar online, també el peix, us ho servirem a domicili i desitgem que sigui del vostre gust i que continueu amb nosaltres molt de temps. En definitiva, un inici perfecte de les festes de Nadal, amb moltes més sorpreses durant els propers dies. Celebrem la 9a Fira de Nadal. Hem d'agrair a tots els expositors que han participat en aquesta fira. Ha sigut una fira plena d'activitats pels nens i per adults. Destacar també l'encesa de llums d'aquest any, que han sigut amb la col·laboració de Diables Banyuts de Vallirana, Drac Apocaleus, Batuca i la peixateria Mediterrània, que fa 30 anys. Apostarem per les fires i l'any que ve la decena serà una gran fira.